Modern és oci, és cultura. Cinemes Modern, més que cinema, et porta al Cine Europ. Avui us portem un programa carregat de vida i també de cinema, esclar. D'un ou com aquest naixerà un animal ben curiós que és el leitmotiv d'aquest Festival Internacional de Göteborg. Però bé, a banda d'aquesta anècdota, el que ens interessa saber és qui s'ha emportat el drac com a premi del festival. El debut com a directora de Live Action, She Monkeys, ha estat molt exitós. Si més no, a Göteborg, d'on ha sortit proclamada millor pel·lícula nòrdica i guardonada amb 1 milió de corones sueques. El film ha captivat literalment el jurat, que confessa que no ha parat de pensar en aquesta història i en la necessitat de premiar un talent emergent. She Monkeys és un metratge independent, en forma de western modern sobre el control, el sexe i les persones. Dues d'elles, l'Emma i la Cassandra, inicien una relació plena de canvis físics i psicològics, i l'Emma té les regnes del joc i s'hi torna addicta. That's it. Hold on. Boom. D'altra banda, la producció americana Blue Valentine ha rebut el reconeixement al debut internacional Ingmar Bergman. A més d'emportar-se DVDs amb 23 títols d'aquest clàssic suec, se li reconeix internacionalment una capacitat d'anàlisi sensible i terriblement precisa sobre les relacions humanes. Blue Valentine retrata a la perfecció aquell moment en què el silenci entre dues persones no es fa incòmode. La pel·lícula ens deixa compartir la intimitat dels seus protagonistes, fent-nos intuir pensaments i sentiments des de la distància. I el millor documental suec d'enguany és I Was Worth 50 Sheep. La història denuncia l'opressió de les dones de l'Afganistan. Ho fan les mateixes afganeses en primera persona en un documental clàssic, sense gaires ambicions narratives ni estètiques, gairebé l'estil Dogma i sense manipulacions. I també entre els premiats, el documental Tears of Gaza, una història noruega que esdevé una gravació devastadora i poderosa sobre els bombardejos que va patir la població civil entre el 2008 i el 2009. I bé, a banda dels premiats, ja se sap que un festival dona per a molt. De conferències n'hi ha hagut unes quantes i de projeccions encara més. En pocs dies, Göteborg ha acollit 45 seminaris sobre diversos aspectes del cinema, visions personals, retrospectives, cinefòrums, i també s'hi ha pogut veure 450 pel·lícules de tot tipus. Tu fais ça souvent? Quoi? Les petites annonces. Ouais. D'entre les més desconegudes, ens fixem en Angela et Tony, una relació de parella en què la dona vol començar una nova vida al costat d'un home que de vegades sembla que no tingui sentiments. Requin? T'as déjà vu des requins dans cette merde? Je sais pas. A més, també hi ha hagut pel·lícules reconegudes o nominades a premis varis i en totes les categories. Una d'elles és Exit Through the Gift Shop, que ja vam conèixer ara fa uns programes, o 127 hores, que vam veure diumenge passat. I had the craziest dream last night about a girl who was turned into a swan, but her prince falls for the wrong girl and she kills herself. També s'hi ha pogut veure Black Swan, amb un repartiment de luxe i una història que ens parla del món de la dansa professional i de l'ambició.
Everybody's after you. Per tot plegat, el de Göteborg és un festival líder a Escandinàvia i, amb una assistència de 200.000 visitants cada any, un dels més seguits del món. Però ja sabeu que n'hi ha molts altres també i nosaltres us els recordem cada setmana, així que preneu nota. Coincidint més o menys amb Sant Valentí, arrenca el Festival Internacional del Film d'Amour de Mons. Com diu el seu nom, programa pel·lícules amoroses tant populars com intel·lectuals. I si els curtmetratges us entusiasmen, val molt la pena que us acosteu a Cambrils i a Reus, on celebren el Festival Europeu de Curtmetratges. És un bon lloc també per entrar en contacte amb directors, estudiants de cinema i entusiastes del sector. Acabem a Escòcia. Dijous arriba el Festival de Cinema de Glasgow, un dels esdeveniments d'aquest tipus que més ràpid ha crescut de les Illes Britàniques. Proposa projeccions, classes magistrals, tertúlies i tallers que marcaran nivell. I tenim encara més cinema en forma d'estrenes. La cartellera. L'Aureli Mercader és al centre de la trama de La nit que va morir l'Elvis. Ell és un home solitari molt estrany. Veus papallones negres volant sota l'aigua? Vol dir que passarà una desgràcia. El cas és que és bastant llunàtic i viu a un terreny que es veu alterat per unes obres. Són un projecte d'un important grup empresarial catolicista radical que pretén crear, a l'entorn de la muntanya de Montserrat, una reserva espiritual per a famílies blanques, creients i de classe alta. Aquesta és la història d'un home, en Driver, que acaba de sortir de la presó. Hoy quiero hablaros sobre el perdón. El camino de la venganza es un callejón sin salida. Però això ell no ho veu així. Té una llista de persones a qui ha de matar per venjar-se del seu encarcelament, però alhora s'adona que també hi ha qui el vol matar i que li falta un nom a la seva llista. Se acabó el sermón. ¿Por qué tanta gente arriesga tanto para cruzar fronteras? A Territorio Prohibido, Harrison Ford és un agent d'immigració dels Estats Units carregat de feina. A través d'ell, el film retrata el fenomen de la immigració il·legal i experiències més o menys realistes. Yo decido si los permisos de residencia son procedentes o no. ¿Me conseguiría un permiso? Te explicaré qué opciones tienes. Per exemple, veiem el cas d'una noia australiana disposada a anar al llit amb un supervisor per aconseguir el permís, o un cas ben paradoxal. Expulsaría a un adolescente de 15 años que vino a este país cuando tenía 3. Es ilegal y es prescindible. Señor Codwood, durante sus 4 años como alguacil, ¿a cuántos hombres ha disparado? ¿Disparado o matado? Dejémoslo en matado para tener una cifra manejable. I una que interessarà als amants de les pel·lícules de l'Oest. Señor Cogburn. ¿Qué quieres, niña? Busco al hombre que mató a mi padre. Se llama Tom Chaney y necesito que alguien le dé caza. I la nena ho té clar, vol venjar-se de l'assassinat del seu pare i s'unirà a un parell de personatges peculiars per aconseguir-ho. Un cap de policia vell i alcohòlic i una mena de cowboy. Pensé que diría que tenía el sol en sus ojos. Bueno, en su ojo. Després de trobar l'assassí, s'adonen que no és tan fàcil acabar amb ell. ¡Chaney está aquí! ¡Ayúdeme, alguacil! No me arrepiento de haber disparado a tu padre. Però la perseverança els acabarà ajudant. ¡Mataré a esta niña! ¡Ayúdeme! No puedo hacer nada por ti, hijo. El último territorio sin explorar del mundo. I al cinema modern podràs veure... Per acabar, destaquem una història que talla la respiració. El Santuario parla d'una expedició espeleològica i alhora submarina a una cova mai abans visitada. Eso es justo lo que no tengo que hacer. Esta cueva puede matarte en un instante. Però mentre són a dins, a fora comença una tempesta tropical que inunda d'aigua a la cova. Queden completament atrapats i sortir-se'n serà tot un repte. La força de voluntat i la resistència seran l'únic camí a la salvació. ¡Dame la mano! Vamos a encontrar una salida. Doncs ja ho deixem aquí. Us recordem, però, que podeu accedir al nostre web per a tornar a mirar el programa sempre que vulgueu i també per a guanyar entrades de cinema per anar als Modern. La setmana vinent ens hi posem des de la Berlinale. Que vagi bé!